A veure. Ara. Bé, doncs comencem. Bona tarda, benvingudes i benvinguts a aquest curs Walter Benjamin, temptatives sobre el present. Benvingudes i benvinguts, deia. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres, a la gent que heu vingut presencialment i a la gent que esteu a l'altra banda de la pantalla. No se sent? Bé. A veure. Carmen, que pugi una mica el so. Sí. Ara? Bé. Disculpeu. Doncs deia que benvingudes i benvinguts. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres a la inauguració d'aquest curs, Walter Benjamin, temptatives sobre el present. I bé, ja el títol ens delata, no?, una mica, perquè el que pretenem és endinsar-nos en el pensament de Walter Benjamin, en els seus conceptes fonamentals, però sobretot pensar-nos a partir de Walter Benjamin, no? Creiem que l'exigència d'actualitat que el propi Benjamin doncs, va exercir en el seu temps doncs, també és una exigència que nosaltres ens plantegem i volem, a partir de totes les seves reflexions, que són reflexions sobre temes que continuen estant molt presents entre nosaltres, doncs, com el capitalisme com a religió, la literatura, la tècnica, la configuració de les subjectivitats i les masses, l'ascens del feixisme, les opressions, la legalitat efectiva i les excepcionalitats reals, la modernitat, la cara obscura del feixisme, un munt de temes que aniran sortint al llarg de totes aquestes sessions i que ens ajudaran no només a entendre les influències principals de Benjamin, que són diverses i eclèctiques, des del romanticisme, el messianisme, el marxisme, fins al seu interès en l'urbanisme, el col·leccionisme, les joguines. Veurem que és molt divers i que tot això configura doncs, un pensament únic, d'una singularitat única al segle XX, que enfronta doncs, un temps molt difícil, que va ser el seu, i alhora ens ajuda també a entendre aquest temps nostre, que no és més fàcil tampoc. No? Veureu que el curs s'ha estructurat doncs, de manera temàtica, precisament per poder entendre i copsar les qüestions fonamentals i que de vegades ens resulten més difícils i o potser una mica més llunyanes, com ara el messianisme o la traducció, el col·leccionisme també, no? Certs punts que potser no estem tan acostumats i acostumades a tractar, però que configuren també el nostre present i la nostra mentalitat. No? I hem optat per aquesta configuració temàtica del curs perquè creiem que és la millor manera, la manera més benjaminiana també d'endinsar-nos en aquest pensament tan hermètic i tan seductor alhora, que segurament és part del seu atractiu, no? Aquesta dificultat que ens conmina, ens exhorta doncs, a fer un gran esforç també en aquestes societats en què estem acostumats i acostumades doncs, a ser més aviat laxes, no? En els nostres gestos de pensament, en les nostres reflexions. Benjamin doncs, també ens planteja una exigència, no? Una radicalitat del pensament. I deia que és temàtic perquè la constel·lació que conforma el seu pensament crec que no la podríem abordar d'una manera cronològica. Més aviat hem d'anar construint la constel·lació Benjamin de la mateixa manera que ell considerava, no? Doncs, el seu propi pensament com una constel·lació i es anava dotant, no? D'imatges, no? Les imatges dialèctiques, per exemple, també serà un dels eixos de sobre el qual estarem pensant, no? moltes vegades fins i tot sense esmentar-les, no? Però veurem que la dialèctica és fonamental, els pols, la suspensió del pensament, la monodologia. Veurem que intentarem ser benjaminians en aquest sentit i, per tant, un recorregut cronològic no ens servia per poder doncs, ser
més fidels i més benjaminians. I això és el que intentarem, no? Al llarg d'aquest camí, que esperem que sigui intens, que esperem que sigui profitós, doncs esperem poder copsar els plantejaments benjaminians i poder-nos no només pensar Benjamin, sinó poder pensar-nos en Benjamin, no? I doncs, per inaugurar aquest curs, avui comptem amb el Jordi Lluet, que és un honor per tots nosaltres doncs, tenir-lo aquí, que és de la casa, el director de l'àrea de literatura de l'Institut d'Humanitats, catedràtic de teoria de la literatura i literatura comparada de la Universitat de Barcelona, assagista, crític, traductor, també, una cosa que té molt en comú amb Benjamin, no? Aquesta vocació per la transmissió, aquesta vocació humanista, per la crítica i la transmissió, i entre les seves traduccions doncs, es compta, per exemple, Les flors del mal, de Baudelaire, que és un autor que també comparteix amb Benjamin i que també és molt important per totes les reflexions, no només al voltant de la ciutat, sinó al voltant de la modernitat i fins i tot de tota la temporalitat capitalista. No? I veurem, en fi, fins on podem arribar a partir de coses que potser ens semblaven que eren molt bàsiques o que teníem molt clares, com ara la traducció. Doncs intentarem doncs, aprofundir i trobar doncs, la part més secreta potser d'aquests conceptes i que ens serveixen doncs, per pensar amb més profunditat. Moltes gràcies, Jordi Lluet, per haver acceptat aquesta invitació i per introduir-nos en aquest camí cap a Benjamin. Moltes gràcies, Paula. Moltíssimes gràcies per convidar-me. Ja estic de retirada, jo. Però fa molt de goig tornar a venir aquí, on he fet tantes i tantes conferències, per fer-ne encara una, i amb molt de gust. I amb molt de gust. Walter Benjamin és un d'aquells homes que una de les grans intel·ligències del segle XX, però no és l'única, bueno, sempre n'hi ha moltes, clar, sempre n'hi ha unes quantes, però és que n'hi ha més al segle XX que al segle XIX. Com us ho diria? Va ser a partir de la crisi de la, a partir de la crisi de la pròpia burgesia metropolitana i dels països que tenien una burgesia potent, com Anglaterra, com França, com Alemanya, va ser a partir d'aquest, no, Espanya no, naturalment, doncs va ser a partir d'això que els homes de lletres, escriptors, intel·lectuals van començar a posar èmfasi en la crítica d'aquesta manera d'actuar, que de fet és la manera d'actuar de la burgesia que s'ha perpetuat, és a dir, no ha canviat en absolut, més aviat s'ha fet molt gran la classe mitjana i burgesa, sobretot a les grans ciutats, però el fenomen de la pagesia és molt diferent, és molt antic règim, és quasi més feudal en molts sentits, és una altra cosa, però les metròpolis, les grans ciutats han continuat conreant aquest tipus de classe que vaja, això ho tenim a Catalunya bastant clar, s'ha vist bastant clar, que en alguns moments ha donat molt de sí, vosaltres recordeu tot el que la burgesia catalana va fer, doncs, barcelonina sobretot, en general, va fer entre el modernisme i la Guerra Civil Espanyola, i el paper que encara va fer, és curiós, que encara va fer la burgesia catalana a partir de la postguerra, malgrat el règim franquista, aconseguint que es comencés a publicar una altra vegada en català per amistats que es tenien, amb el règim, el que fos, moltes estratègies fins que hi van sortir unes figures que puc dir uns quants noms perquè són noms dels quals jo em vaig beneficiar en aquell moment perquè em van encarregar traduccions o coses, uns Carulla, clar, tenia la B Crema al darrere, uns Sandrós que tenia la marca Floyd al darrere i uns quants més, una colla, però aquests són els que més vaig conèixer, que gent disposada a gastar diners. Bé, no parlem d'abans de la guerra que va fer Francesc Cambó, molt discutible des del punt de vista polític i de la seva actitud davant de la guerra civil i el franquisme, però molt indiscutible pel que va fer des del punt de vista de la promoció de les clàssics a través de la Fundació Bernat Metge i moltes altres coses amb el terreny de la pintura, la traducció d'en Segarra de la Divina Comèdia, el monument a Cataloniae d'en Pijuan i tot el que vulgueu, vaja, tot el treball de mecenatge que va fer aquest home és extraordinari.
cosa que mereix un gran respecte. L'altra cosa, naturalment, pot ser susceptible de molta crítica, no hi ha dubte. Doncs aquesta burgesia que emergent, cada vegada més sòlida, cada vegada més escampada en aquests països, molt especialment la França, que no perquè sí, va ser allò que més va estudiar al final de la seva vida, els últims 10 anys de la seva vida, Walter Benjamin, aquesta burgesia donava uns senyals de desintegració de l'ordre social, de la simbologia, de l'imaginari col·lectiu, de la capacitat de discernir llenguatge. D'això tenim un exemple molt recent, que és el cas de Donald Trump als Estats Units. Això hauria permès a Walter Benjamin fer un article fenomenal. És a dir, com certs missatges que s'envien d'una manera molt massiva i molt reiterada aconsegueixen fixar i determinar l'opinió de les persones amb un sistema, justament el democràtic, que permet que qualsevol cosa sigui escampada a qualsevol nivell de la població. Això ho hem viscut molt recentment, nosaltres no, però a Amèrica sí que ho hem viscut. I va, després costa molt de desfer això, naturalment costa molt, perquè es creen uns clixés i unes maneres de... Bé, tot aquest món, doncs, que tendeix, com us diria, tendeix a una mitologia com estable, falsa en certa manera, no sagrada, fixa-vos bé, és una mitologia no sagrada, és una mitologia laica, vulgar. Bueno, vulgar, en el sentit que són vulgars també les llengües neollatines, vull dir, i vulgar també en l'altre sentit també, déu-n'hi-do. És a dir, va creant un tipus d'això de mitologia laica molt escampada que ja va fer molt de terror, no solament, fixeu-vos bé, no solament els grans reaccionaris que enyoraven l'antic règim i el segle dels llums, que té moltes coses de positiu, sinó també hi ha molta gent com Flaubert, que no era un home de dretes ni d'esquerres, era un lliure pensador, i estic parlant de mitjan segle XIX, Baudelaire, que és un dels autors, com ha dit la Paula, que va traduir Benjamin, fa que aquests escriptors, aquests homes que són habitualment, passen amb els literats, o passava, vaja, que són gent molt perspicaç, molt aguda, que entren molt a fons d'un problema, l'analitzen, el disseccionen i emeten un veredicte o un judici o una crítica sobre això que està passant, que és molt il·luminadora i que no serveix per res, això també s'ha de dir, i que no serveix per res, perquè la figura de l'intel·lectual al segle XVIII encara té un cert prestigi, un cert poder. Mireu si tenia poder la intel·lectualitat, en fi, els filòsofs del segle de les llums, com Diderot, d'Alembert, tots els que van col·laborar amb l'enciclopèdia, que una enciclopèdia que va ser denunciada pels jesuïtes i altres ordres, i altres col·lectius, va ser denunciada a la monarquia de Lluís XV i Lluís XVI per com a cosa que semblava sacrílega, quan no era res més que mirar de posar la raó al servei de l'explicació de totes les coses, inclòs Déu, i qualsevol cosa. Doncs, malgrat aquesta crítica ferotge que va tenir l'enciclopèdia prop del monarca, que era el que decidia en definitiva el que s'havia de fer, perquè era una monarquia absoluta, malgrat això van tirar endavant, van poder tirar endavant, perquè perquè és això, els intel·lectuals prenen una posició en el segle XVIII, ja us dic que es continuarà amb aquestes figures tan clarividents del XIX, com he esmentat, Flaubert, potser més especialment encara que Baudelaire, que viu una mica al marge de l'acció política, i bueno, tenen ressò. Potser alguns intel·lectuals més al segle XIX el van tenir. Els de dretes, molt de ressò van tenir, molt. El Bonal, el Tocqueville no és tant de dretes, però en fi, tots els pensadors reaccionaris de començament del XIX, després de la Revolució, tenen la seva veu, però això s'acaba pràcticament amb Zola. Ja sabeu que Zola és considerat un intel·lectual que va aconseguir capgirar tot el procés aquest militar jueu que es deia Dreyfus, que forma tot una trama de la recerca del temps perdut de Proust, tot una trama secundària, que va, és permanent, la discussió sobre l'afer Dreyfus, perquè era la cosa de la que parlava tothom en aquell moment. Doncs Zola encara va poder, amb un article famós publicat al diari L'Aurora, canviar, on ja era una república a França, és més fàcil, va aconseguir canviar l'ordre de... En fi, es va fer un... se li va fer un nou procés, la veritat és que el van tornar a condemnar, però llavors el van indultar,
no va ser un final massa feliç, però en fi, almenys el van treure de la presó, a Dreyfus. Clar, un pensa, quines actuacions d'intel·lectuals del segle XX han pogut fer alguna cosa semblant? I va repassant, i home, sí, Bertrand Russell s'asseia a les escales de Piccadilly Circus, la plaça Piccadilly, davant de la Galeria Nacional a Londres, i aconseguia que molta gent estigués amb ell i que se'n parlés molt als diaris. Això va fer canviar la política dels Estats Units respecte a la guerra del Vietnam? En absolut. En absolut. Podria posar més exemples, els tinc al cap, no els he apuntat, naturalment. I sí, que trobaríeu, que si jo, Sakharov, a Rússia, Solzhenitsyn, que es va exiliar, Pau Casals, un altre exemple que és nostre, gent que ha combatut, ha lluitat per aconseguir certes llibertats, certes justícies, i que en realitat, si ho repasseu una mica, veureu que han tingut una escassa eficàcia. Això vol dir que el paper de l'intel·lectual, el paper de l'home de lletres, no l'home de lletres ja, sinó ben bé l'intel·lectual, que pot ser de lletres i pot ser d'art i pot ser de ciència, perquè hi ha hagut científics molt, molt progressistes en aquest sentit. Doncs Einstein, per exemple, que va escriure un pamflet contra la guerra en temps de la Segona Guerra Mundial, no? I molt important. Tampoc va servir, però, bueno, però ho va fer, i això es troba en tots els terrenys. Aquesta intel·lectualitat activa i optimista i que volia ajudar aquest curs de la història anés per un camí més bo, això, doncs, ja veieu que si repasseu el segle XX i després entreu al XXI, del qual ja portem 21 anys o 20 i escaig, veureu que és una cosa que podem donar pràcticament per desapareguda. En aquest context es situa la figura de Walter Benjamin, veieu? En aquest context es situa la figura d'un home nascut el 1892, ja és el tema fin i secular. Ell naturalment no viu encara tot el decadentisme de fi de segle, aquest famós fi de segle que té una gran representació a Viena i a París, a Barcelona també, més que a Berlín. Viu aquest fi de segle, però i aquest decadentisme neo-schopenhauerià, com tardivament de Schopenhauer i de Nietzsche, dels grans crítics del sistema capitalista, burgès, etc., neix en aquest context i ja s'educa, perquè neix el 92, en la famosa República de Weimar, que com sabeu és la república que s'instal·la a Alemanya, que ja està unida, naturalment, després tornarà a Estats Units, però fi, ja està unida des del temps de Bismarck, des del 1871. S'instal·la en aquest panorama històric ja educant-se en aquesta república de Weimar, que és una república molt permissiva, molt oberta, molt liberal, amb molt poca capacitat d'organitzar l'economia, això és veritat, i amb dues forces que estan prenent cos des de seguida, després de la guerra, a partir de l'any 18, 19, 20, ja que estan prenent força, una que ja era tradicional a Europa i enormement potent en aquell moment, que era el comunisme organitzat, els partits comunistes potents, Alemanya, Itàlia, Espanya, fins a Espanya, no? Espanya es va acabar l'any 39, però Itàlia va ser molt potent fins fa 20 anys o 30, i a França també. Un comunisme combatiu, inspirat naturalment en Marx, i en alguns casos també inspirat, com li va passar a Benjamin, i ell va reconèixer que es havia equivocat, amb el cas del comunisme soviètic, el comunisme rus. Aquesta força, per una banda, aquest comunisme, i per altra banda, la força oposada, que és la força de tots els que pretenen la garantia i la seguretat del capitalisme, la burgesia, els negocis, els comerços, la marxa de l'economia, etcètera, etcètera, que són les forces de dretes, per no dir, en el cas seu, les d'ultradretes. Clar que hi havia partits de dretes que no eren, com encara hi ha ara a Alemanya, hi ha partits de dretes que no són feixistes, però en el cas de Hitler, doncs sí, que va publicar, com sabeu, encara en plena República de Weimar, l'any 1924, el programa més important per donar llançament al nacionalsocialisme, que era La meva lluita, Mein Kampf. Dins en aquest context, i clar, i l'any 24, penseu que té 30 i pocs anys, perdó, l'any 20, que el nacionalsocialisme ja s'ha format, té 28 anys, és un home que s'està formant a Weimar amb aquestes forces oposades de dret i d'esquerres,
Veient també, que és una cosa que explica la seva afiliació marxista i la seva simpatia que va durar un temps pel règim soviètic, això ho explica també el fet que gairebé tots els jueus, que no eren molts, eren 400-500.000, que vivien a Alemanya, com que havien viscut durant molt temps, molts ja no, hi ha molta gent rica de jueus, però molta gent que havia viscut situacions, una generació darrere només, d'una norma, d'un potent antisemitisme, van abraçar la causa, potser no comunista, però sí socialista. És a dir, s'ha de saber que hi ha una relació entre el judaïsme alemany del temps de Benjamin i les idees socialistes, que va ser una de les raons perquè Hitler considerés que els jueus havien de ser tots sacrificats. També, naturalment, o sobretot, hi havia una qüestió del concepte de raça, de raça que li venia d'un parent seu, bueno, un parent, es va casar amb el... Em sembla que eren parents, potser no. Chamberlain, que és el gran teòric anglès, que és el primer que fa una teoria d'això, Chamberlain... No, perdó, es va casar amb un parent de Wagner, clar, ara es lliga tot, Chamberlain, Wagner, el mite de l'edat mitjana, el temps heroics de la nació, etcètera, etcètera, i tot això que va desembocar amb el que ja sabeu, no? En fi, és molt perillós, no?, jugar amb aquests mites antics i un terreny molt relliscós, i clar, com a home intel·ligent que era Benjamin, jo crec que totes les la seva vida va estar pugnant, lluitant per aconseguir que desmuntar aquests fantasmes, desmuntar aquestes falòrnies, si voleu dir-ho així, però sobretot que tenen un caràcter fantasmagòric, no? Com ha passat a Amèrica ara, és a dir, que no són res, que no són veritat, es converteixen en veritat sense ser-ho. I va tenir ell i quasi bé tota la classe, la gran classe intel·lectual, els jueus tots pràcticament, els jueus alemanys quasi bé tots, que són tots els seus amics molt importants, aquests quasi bé tots van tenir un paper enormement actiu en la lluita contra aquest nou ordre polític que van veure i que ja preveien, de fet, ja veien venir, inclús des de l'època guillermina, que és quan va néixer Benjamin. Benjamin va néixer en temps del Segon Imperi, que és el temps de Guillem II, i va passar per sobre, doncs, la República de Weimar i el Tercer Reich. El Tercer Reich es va acabar amb el final de la guerra, però ja no va veure això, ja no va veure, perquè va morir, com segurament sabeu, l'any 1940, però sí que va veure l'ascensió, i tant que la va veure, l'any 33, l'ascensió de Hitler al poder, ajudat en certa manera pel fet que el president de la república, perquè ja havia de ser una república, i ell el canceller només, Hitler, pel fet que el president de la república, von Hindenburg, heroi de la guerra mundial, de la primera guerra mundial, va morir, no inesperadament, ja era gran, però bueno, li va anar molt bé a Hitler, va morir oportunament, si puc dir així, per Hitler, va morir molt oportunament l'any 33, cosa que li va permetre a Hitler dir, doncs ara ja no hi haurà més república ni president de la república, ara hi ha un guia, la paraula és molt bonica, és molt clara en català, ara hi haurà un guia que en alemany es diu Führer. Mireu, ell passa, per tant, el segon imperi, el temps de Guillem, de l'emperador Guillem, passa, naturalment, tota la Primera Guerra Mundial, que no hi va... No ho he estudiat prou a fons, això, i això que he vist moltes biografies, però no he estudiat prou a fons, o no us deu saber prou, per què no hi va anar? Perquè estava embadat de lleva, d'haver d'anar a la guerra. Era molt pacifista i és molt possible, això sí, que això passava a Espanya també, el que se'n deien els soldats de lleva, perdó, els soldats de quota, que pagaven una quantitat determinada, un quedava exempt del servei militar, i per tant, en aquest cas, de la guerra. El cas és que no hi va anar, i segurament potser tampoc hi hauria anat si li haguessin fet un bon reconeixement mèdic, perquè hi havia passat alguna temporada, algun sanatori, perquè ja de petitet tenia problemes al cor, de jovenet, que és el que no és el que el va matar, però quasi bé, perquè, com ja explicaré al final de tot, però tenia un problema de cor i a partir d'un moment va haver-se de tractar amb morfina. No sé si la morfina serveix pel cor o no, això hauria de parlar amb algun metge, però si n'hi ha algun aquí després m'ho dirà. Més aviat potser la prenia pel dolor d'esquena, que també patia de l'esquena. Estic pensant qui més patia molt de l'esquena i ara no em ve el cap, n'hi ha molts, hi ha molta gent que pateix de l'esquena, però és que un cas molt famós, Kennedy, ja m'ha sortit. El president Kennedy patia molt de l'esquena, el president Kennedy va estar patint sempre, des de molt petit jovenet, i no es va notar. Bueno,
Com que era professor a la universitat, em vaig acostumar a explicar tot el que em venia al cap als meus estudiants. Perquè crec que un no s'ha de quedar mai res al pap. Quan parla en públic, explica alguna cosa, perquè tothom vegi, entre altres coses, i això a Benjamin és una pràctica que li agradava, que tothom vegi que els sabers estan tots ells i les coses estan tots ells relacionades entre si. I fan un enorme complex que costa tant desenredar aquest garbuix, aquest garbell de tot el que ha passat en un moment determinat de la història, costa tant de destriar que el bonic són aquelles persones que han estat capaces, que en certa manera és l'última obra de Benjamin, això, l'obra dels passatges, han estat capaces de fer tot un diagnòstic d'un moment de la civilització, que en el cas de Benjamin va ser el Segon Imperi, el temps de Napoleó III, fer una síntesi global absolutament de tot, des dels cartells que es posaven a les botigues, de quin índex hi havia de suïcidi, quants fills tenien les dones de mitjana, quin salari tenia l'un i l'altre, etc, etc, etc. Com anaven els diaris, com anava tot el que vulgueu. Això va ser una obsessió, diguem-ho així, totalitzant, globalitzadora, una paraula que m'agrada més, que totalitzant, que Benjamin va tenir sobretot al cap al final de la seva vida, és a dir, donant un model, en certa manera, jo crec que és el que va fer en l'obra dels passatges, que és l'última obra, donant un model per a tota la historiografia futura. I ara hi ha molta gent que, clar, quan volen fer història i han vist aquesta obra de Benjamin, que era un home que tenia una certa concepció d'una gran teoria de la història, que són les seves últimes tesis, les que portava la maleta quan va passar els Pirineus, doncs tothom que ha llegit això queda seduït per aquesta idea globalitzadora de l'explicació de la història. Ara, s'ha de ser sumament intel·ligent i passar molts anys estudiant un tros d'història molt petit. Això en global és impossible. En global no hi ha manera. N'hi ha hagut, d'historiadors que han mirat d'explicar-ho tot. Que sé jo, Brodel, quan estudia la Mediterrània entre 1500 i 1700, més o menys, és un llibre que va per aquí. Gibbon, al segle XVIII, quan estudia la història de l'ascens i decadència de l'Imperi Romà, va per aquí. Tampoc són tants anys. Decadència i caiguda, això va des de l'època imperial, només són 4 o 5 segles. No és fàcil, es fa per sectors, com és lògic, es fa per sectors. Molt bé, no ens desviem. Ja us he dit, va néixer el període Guillermí, va viure la Primera Guerra Mundial, cosa que ja li va fer despertar en aquell moment només, el feixisme no era important encara, ni a Itàlia el feixisme ni a Alemanya el nazisme, però li va fer despertar una idea pacifista molt important, ell es proclama llavors com un gran pacifista, va viure a la República i durant la República el seu pare era benestant, el seu pare venia d'un pare seu, de l'avi, per tant de Benjamin Rick, que s'havia dedicat, no sé si era el negoci tèxtil o alguna cosa així, a Anglaterra, sent Alemanya, però bé, ens vam passar a Berlín, i a Berlín el que va fer el pare de Benjamin era una cosa que té molta importància en la vida de Benjamin, perquè era antiquari, és a dir, un home que reunia, doncs pot dir col·leccionava, que és una de les grans passions de Benjamin, però reunia una sèrie de mobles en un establiment i els venia antiquitats, que és l'altra paraula importantíssima per Benjamin, és a dir, coses antigues, jo crec que d'allà li ve la primera idea del que serà el seu article sobre el col·leccionisme, que és la idea que quan una persona va a una casa de coses velles, llibres, mobles, el que sigui, de coses velles que es venen, allò està tot indiscriminat, no té temps allò, com si no tingués temps, el concepte de temps no hi és, prima el concepte de mercaderia, una cosa que es compra i portes a casa, però a partir del moment que tu portes a casa teva has fet una operació molt complexa, és a dir, una cosa que té des d'una època determinada, pot ser un moble del segle XVIII, de l'època del primer imperi francès, el que sigui, de l'època Biedermeier, Alemanya, d'això, mobles que tenen prestigi, el portes a casa, saps que és d'aquella època i fas inevitablement una mena de retrocés històric cap al moment en què allò es va fer per primera vegada i tens la capacitat d'entendre que hi ha hagut un temps històric que ha transcorregut entre el moment que allò es va fer i el moment que tu t'has plantat a casa teva. Ja sé que molta gent a casa seva pot tenir un llibre vell o un moble vell i no farà aquesta operació, però teòricament està molt ben concebut, teòricament està molt ben pensat que quan ho té l'antiquari, el concepte de temps està tot barrejat, hi ha coses de totes les èpoques, quan tu agafes una cosa, un llibre per exemple, un llibre vell, un llibre de l'any 37, un llibre del 37 aquí a Espanya vol dir moltes coses, un llibre estampat per la República, per exemple, l'any 37, i que tu tens a casa i dius, mira que bé, per exemple,
Fa poc vaig comprar dos gravats a bon preu. Els professors mai serem rics. Ni ho hem sigut, vaja, ni ho hem sigut. Els professors mai serem rics. Però vaig trobar dos gravats de Goya molt bonics de l'edició, els gravats estampats, de l'edició de la República, que és la que fa 11 o 12, se'n van fer moltes, i encara se n'ha fet més, clar, després. Però és molt bona, aquella edició, és molt bona, és quasi bé tan bona com la primera, i té valor, i quin valor té, sobretot, per mi, que ho tinc a casa. Això es va fer durant la República. En ple temps de guerra, dos gravats de Goya, un antibel·licista tremendo, un home que Goya ja va dir com Erasme, al segle XVI, com Erasme, que anàvem cap a la catàstrofe, que l'estupidesa anava guanyant terreny cada cop més, i la guerra és una enorme estupidesa, i una enorme trampa des que es lluita amb pólvora, fixeu-vos-hi bé, és molt diferent la guerra medieval, cos a cos, i antiga, esclar, fins a l'invent de la pólvora, o fins a l'entrada de la pólvora, que és cap al segle XII, XIII, que llavors ja no. Llavors ja Benjamin també en parla, i molts autors en parlen, lo covard que és disparar de lluny, des d'un lloc amagat, amb un tio que passa per allà, amb un fusell. És molt covard, és enormement covard, que ho enteneu? No surt al seu encontre, per dir. Com era, encara en certa manera, que és una rèmora de la lluita cos a cos, el duel amb esgrima, que se'l va practicar fins al segle XX. Es va prohibir. No entenc per què. És molt senyor. Un que ho fes a l'altre, tira el guant a terra, allò que es feia, demà a les 7 del matí, amb dos testimonis cada un, i dues pistoles, una per cada un, esclar, ens trobem al lloc tal, el Bo de Bologna, en fi, o sigui, a l'estadi de Montjuïc, on sigui, ens trobem allà, i a veure qui guanya. Primer amb espases, amb estilets, amb escrima, que està més bé, després amb armes, que ja em sembla més covard, és veritat. És veritat que això em sembla més covard, ja no m'agrada, però això ho van prohibir, van fer bé. Ara m'he contradit, però com que ho he estat analitzant mentre parlava, ho he anat veient que és molt diferent batre's cos a cos, la lluita cos a cos, amb una arma blanca que amb una arma de foc. No ens desviem, encara que és la meva passió, però bé, ja ho veieu, sempre ho ha sigut. No puc escriure cap llibre, ja, no puc. Però quan faig una primera pàgina d'un assaig ja surten moltes notes a peu de pàgina i les notes a peu de pàgina ocupen tres vegades més que el poc que he escrit. M'entareu? Això com les edicions del Quijote del Clementín. En un lugar de la Mancha de cuyo nombre no quiero acordarme. Ja està. En un lugar. Lugar, què dir, pueblo, vila, de la Mancha. Bueno, la Mancha, regió, 10 pàgines explicant de la Mancha. El Clementín és tremendo, anotar el Quijote. No el compreu mai, eh? Bueno, és molt divertit. De cuyo nombre no quiero acordarme. Aquesta és una frase molt complicada. Per la gent ha pensat que no se'l volien recordar perquè en alguna presó d'un poble de la Mancha havia estat empresonat. Perquè havia estat empresonat, sí, és veritat, a algun lloc de la Mancha, a la Silla d'Alba. Vale. No és veritat això, no és que no se'l volguessin recordar perquè havia tingut una mala experiència, no, la frase aquesta, no quiero acordar-me, el verb quiero és un verb impersonal, com quan diem vol ploure, hi ha voluntat aquí, no, vol dir que hi ha una hipòtesi, sembla que plourà, vol ploure, no cal dir sembla que, això es diu molt a Catalunya, vol ploure, sembla que vol nevar, oi que vol nevar, que està a punt de... Però no indica cap voluntat de ningú, ni la seva, ni la de l'autor, del que escriu aquesta frase. Ai, Déu meu, encara hi ha més hipòtesis. No us les explico, d'això. Ja si no faríem tot un curs sobre el Quijote, ara, que és un llibre extraordinari. Jo, quan va començar el confinament el mes de març, el vaig llegir dues vegades seguides. De dalt a baix, tot una i tot una altra, què havies de fer si no podia fer res més? És l'ocasió, és l'oportunitat. Ara m'agradaria que hi hagués un altre confinament absolut. Allò ens faria un article al diari dient, aprofiteu, catalans, i castellans, i francesos, i anglesos, m'està traduït a 80 o 90 llengües, el Quijote. Aprofiteu per llegir un dels llibres més extraordinaris que s'han escrit a la història. Jo us prometo que després d'aquestes lectures vaig arribar a la conclusió, jo us asseguro que he llegit bastant, tirant a molt. Us asseguro que és el llibre més extraordinari que he llegit mai, més que la Bíblia.
Això ja quasi bé, ara algú em podria tirar pedres, sobretot si és un jueu ortodoxa. Un jueu ortodoxa em tiraria pedres. Més, perquè la Bíblia és un llibre dogmàtic, és un llibre religiós i de dogma. I en canvi el Quijote és un llibre absolutament antidogmàtic. Això és el més important de tot, un llibre absolutament antidogmàtic. Bueno, i això és el que era també Walter Benjamin per reprendre el fil del que us estic explicant. Bé, aquest temps a la República, Benjamin va poder estar a París de viatge, però va estudiar a Berlín, va estudiar a Friburg, on no sé si va arribar a conèixer Heidegger, podria ser, és aquesta època, perquè em sembla que, sí, no em sembla, sé, que Zeit, el llibre Ésser i temps de Heidegger és de l'any 24, podria ser perfectament, no en parla mai, No en parla mai, ho podeu entendre perfectament. Benjamin és un home interessat en la resolució de la història cap a un futur millor per la humanitat i en el benestar de la humanitat i la felicitat de tothom, que és el que diu el preàmbul de la Constitució americana, que no ho sembla, però és el que diu. La cosa natural dels éssers dels nord-americans o dels éssers humans és tendir a la felicitat. The pursuit of happiness, la persecució i consecució de la felicitat. Bé, ho diu. El preàmbul no té valor jurídic, ja ho sabeu. Els preàmbuls de les constitucions no tenen valor jurídic. Allà ho han deixat. Molt bé, va estar a Friburg, va estar a Munic, va estar a Berna, a diverses universitats, estudiant una barreja que això... que això és molt interessant, una barreja molt propi de l'època, molt propi de la influència de la teoria dels romàntics. Els romàntics que parlaven de la universitat, com Humboldt i Schelling i Friedrich Schlegel, molts romàntics de la primera tongada dels anys 10, 20 o dels 800, del començament dels últims, primers 20 anys del romanticisme, molts d'ells parlen de l'important que és fer-se una cultura filològica, és a dir, no oblidar la importància que té la filologia. Això als alemanys els venia en realitat de l'enorme prestigi, no que tingués la filologia, després va tenir molt, després hi va haver una filologia clàssica de grec sobretot, com el cas de Wilamowitz, Möhlendorf, una gran filologia clàssica molt important, però en aquell moment no, en aquell moment els venia de la teoria de Schleiermacher, d'un romàntic alemany que considerava que la Bíblia s'havia de llegir filològicament, és a dir, que s'havia d'interpretar d'acord amb tots els sentits possibles, un que és el literal, un altre que és el metafòric, un que és l'analògic i un altre que és el més complicat de tots, que és el que se'n diu en teoria de la interpretació, el sentit pneumàtic, de pneuma, que vol dir esperit en grec, el sentit pneumàtic, en P, en català. El català és una llengua que té una ortografia extraordinària, extraordinàriament acostada a l'origen de la paraula. Extraordinàriament. Per exemple, nosaltres dèiem que a Barcelona, quan agafaves un vaixell per anar a Gènova o per anar a Atenes, on fos, la companyia Transmediterrània. Clar, que la companyia espanyola ho van canviar, perquè com que aquesta N es veu que no la deia ningú, van posar Transmediterrània. Veieu que ho heu vist? Transmediterrània vol dir que va estar detrás del Mediterrani. Llavors què vol dir? Que aquests vaixells van al Mar Negre? No, van al Mediterrani. L'han treta. Consciente. Això no passa res, no és greu. Han tret la S. Consciente. En fi, el català es persevera molt en donar a les paraules el valor etimològic que tenen. Dic aquestes coses perquè si ara el pobre Walter Benjamin m'estic sentint... Home, era molt seriós, però diria, no, vostè ja va bé perquè ja va bé perquè l'entitat verbal, l'entitat lingüística per a Benjamin, com que es va educar en aquest entremig entre la filosofia, per tant el pensament i el valor del que està escrit i del que volen dir les paraules, doncs clar, per això doncs podria dir, sí, no s'equivoca, vostè amb això no s'equivoca. M'equivoco amb altres coses, potser, però pel que fa a Benjamin això és enormement important, la vinculació entre pensament abstracte i respecte absolut per la llengua, pel que diu. Per això va ser traductor. Ser traductor és un ofici que jo l'he practicat també apassionant. És apassionant i al mateix temps utòpic. Has de mirar de dir el mateix que diu l'original en una altra llengua i que s'hi sembli en tots els sentits. És a dir, que s'hi sembli pel que diu, el contingut, però que s'hi sembli pel ritme del llenguatge, per la prosòdia,
per com es belluga, com dansa aquest llenguatge que tu estàs traduint al teu, és complicadíssim, és complicat i molt bonic. I és la teoria de Benjamin. La teoria és que la llengua, no hi ha pròpiament llengua original, s'ha perdut. La llengua original, que és la llengua adàmica, que se'n diu d'Adam, és la que Déu va donar a Adam, segons la Bíblia, ell era jueu. No vull dir que ho cregués, però no era ortodoxa, no anava a la sinagoga, però era jueu. I això, tots els gossons saben perfectament, tenen unes quantes coses al cap molt clares. I ell, doncs, pensava això, no? Ara m'he perdut, perdó. Com estava? La tasca del traductor. La tasca del traductor. Entre totes les traduccions barrejades sortiria una mena de llengua adàmica, llengua primitiva, llengua primera, que aquella seria la llengua que ha generat la teva traducció, però també l'original que estàs traduint. Us imagineu? És a dir, no hi ha una llengua original i que tu fas una traducció. No, la llengua original està perduda. I el que té que fer la traducció, el que ha de fer la traducció, és mirar de venir-se prou amb l'original perquè les dues coses juntes vagin a donar una idea vaga del que seria el veritable llengua original de les dues coses, o de les 50.000 coses, o 50.000 no, però 80 o 100 coses, si una cosa ha estat tan traduïda com la Bíblia, el Quijote i molts llibres, no? Que s'han traduït molt. Ell va traduir moltes coses, això ho tenia més avall, però com que perdo el ritme, perdo el fil, doncs us ho dic ara, Proust, ho ha dit la Paula, Baudelaire, però també va traduir Balzac, també va traduir Valéry, no moltes més coses, no moltes més coses, i va fer de tot això un famós article que es diu La tasca del traductor, potser sortirà aquí, tot això que jo us estic dient ara, tot us sortirà a les pròximes sessions, perquè a mi em van dir, home, fes una lliçó, i li vaig dir a l'Andreu Jaume, que t'havia parlat amb tu, la primera, tot barrejat, la primera tot barrejat, i després ja vindran els especialistes que parlen de cada cosa molt concretament i segurament molt ordenadament. No és el meu estil, no. Bé, us tracto com si fossin nois i noies com els que vaig tenir tants anys a la universitat, de 17 a 18 anys. Us tracto igual, us considero igual, sou més grans, però per força deveu tenir un cervell mòbil, molt mòbil, per venir-se a apuntar a un curs de Benjamin, segur, una cosa, una mobilitat i una curiositat que han de ser per força juvenils, per força. Han de ser juvenils, si no vindríeu. No vindríeu? No, clar que no vindríeu. Els senyors de negocis no venen aquí, els homes de negocis no estan aprofitant que són les 7 de la tarda per fer més calés. Home, així s'ha anat, així es va al món. Així es va al món. I que estic acostumat a parlar amb nois i noies joves, amb una gran capacitat de mobilitat mental. Estimats amics, ja us he dit que era de família jueva, el seu pare era antiquari, es va arruïnar com quasi bé tota Alemanya amb la crisi de la inflació, de la galopant inflació del 23, encara més el 24, una inflació com no s'ha vist mai semblant. Em sembla que ni els pitjors països d'Hispanoamèrica, quan hi ha hagut una gran inflació, com Argentina, no fa molts anys, hi ha hagut una cosa semblant. És a dir, que un... Això no, perquè tot això és prescindible, diguem. Un rellotge, una botella, un got, una pastilla de mantega. Una pastilla de mantega podia costar un marc al matí i 500.000 marcs al vespre. No estic dient cap mentida, així és com va anar la gran inflació a Alemanya del 24, fins al punt que el govern es va haver obligat a estampar sobre un bitllet d'un marc un tampó que deia val per 500.000. Així de clar, és a dir, va anar pujant, val no de 100 en 100, no, val per 100.000, per 200.000, per un milió. Una barbaritat, que la gent que... Hi ha fotos d'això, la gent que tenia diners a casa seva, anava a comprar molts diners, però clar, anava amb un carro, amb una quantitat de diners, amb bitllets. Mireu internet. Inflació de 1924 a Alemanya. Es va arruïnar el seu pare, es va arruïnar l'antiquariat, clar, és una cosa com de més a més, no? els mobles d'antiquari. Però mentre no es va arruïnar, que això va passar el 24, clar, llavors ja tenia 30 anys o més de 30, Benjamin li va pagar els estudis, el va ajudar moltíssim. Després el va continuar ajudant perquè sempre els hi queda un racó a la gent rica. El va ajudar la seva dona, que era de família també rica. Es va casar sense gaire èxit. Va tenir un fill que va morir l'any 1972. El va sobreviure, esclar. Dora Pollack. El va ajudar. I per això es va permetre visitar molts llocs fins que l'ajuda es va acabar. I llavors, ara us ho explico. Bé,
Això és la família. Aviam, i què més té això de la família i el judaïsme? Bàsicament, i potser ja s'ha notat pel que he dit, és una religió del llibre. El catolicisme, estimats amics, ja m'excusareu que us ho digui, però ja tinc una edat per ser sincer i clar, el catolicisme no és una religió del llibre. Mireu si no ho és, que la Inquisició va prohibir que es llegís la Bíblia, doncs clar, doncs aquí falla alguna, aquí falla alguna cosa. Per la Bíblia passen coses molt estranyes, com la mitologia grega, incestos, estupres, assassinats, etc, etc, robatoris, etc. Penseu en el degullament d'Holofernes per part de Judit. Judit li talla el coll d'una manera bàrbara, tremenda, a Holofernes. Bueno, doncs tot això, l'Església Catòlica. Però llavors ja posats a fer, el Nou Testament tampoc, ja posats a fer. Com que anava junt. Les Bíblies en aquell moment no publicaven solt l'Antic Testament o el Nou Testament. I ara es troba solt el Nou Testament, això sí, els Evangelis. I alguna cosa més, el Nou Testament, que arriba fins a les cartes dels apòstols. Bueno, fins a l'Apocalipsi, vaja, fins a l'Apocalipsi de Sant Joan Evangelista. Arriba fins allà. Però l'Antic Testament, que els jueus mai diuen Antic Testament, diuen el Testament, l'altre, no, ni res, no creuen en la figura divina de Jesús. Doncs el Testament... ells amb jueus sí que la diuen, amb hebreu o amb altres llengües, però és el testament dels jueus. Però el catolicisme no és una religió de llibre. Ja us dic que es va prohibir durant molt de temps. Després el que ha quedat sobretot són els quatre evangelis, això és veritat. A la missa surten, sí, hi ha lectures dels evangelis, habitualment, sempre, vaja, és gairebé prescriptiu. Però ja haureu notat que no. En canvi, quines dues religions monoteistes són tremendament de llibre? La jueva i la musulmana. La jueva ha tingut una certa capacitat de transformació, una certa capacitat, no tant els ortodoxes, que tot el que diu el Levític, sobretot el Levític i el Deuteronomi, que són del Pentateuc, dels primers llibres de la Bíblia, tot el que diu allà que s'ha de fer per menjar carn o per no sé què, o per celebrar el sàbat o per enterrar un difunt, ho segueixen al peu de la lletra, que és complicadíssim. Entre altres coses, quan mor un familiar t'has d'arrencar els cabells i t'has de tripar la roba. Ho fan? Ho fan, ho diu el llibre. És una religió d'un llibre sagrat, que els que no són ortodoxes l'han adaptat i l'han transformat i no ho segueixen al peu de la lletra, però continua sent molt important. I no tingueu cap dubte que no hi ha ni una sola casa jueva o d'un jueu on no hi hagi el testament, l'Antic Testament. No tingueu cap dubte. No hi ha ni una sola casa musulmana, potser hi ha alguna, en aquest cas sí, que no hi hagi un Corà, un Alcorà. En canvi, hi ha moltes cases cristianes, moltíssimes cases cristianes, on no hi ha una Bíblia. No hi ha una Bíblia, que teòricament la Bíblia val, ens val tot, pels cristians ens val l'Antic i el Nou Testament. No, no és una religió del llibre, per ell sí. Fixeu-vos bé, llavors, un home que es fa en una cultura on el llibre té tanta importància, doncs ja està. Doncs, això és com la persona que ha nascut en una casa on hi ha molts llibres, és una de les raons per les quals acabarà deixant-se de llegir, perquè ara cada dia hi ha més cases on no hi ha cap llibre. Un nen que neix en una família on no veu cap llibre a les prestatgeries no tindrà mai cap interès per llegir, no, perquè és un objecte que desconeix. Un objecte desconegut i estrany, i rar. Un nen que ha vist que el seu pare, quan arriba a casa, si li queden hores de lleure, es dedica a mirar pel·lícules, a mirar sèries, o a jugar amb no sé què, o a pentinar-se, o el que sigui. Doncs aquell nen no sap que això és una possibilitat que es té quan s'acaba la feina fins que et fiques al llit. No entreu, o el dissabte i el diumenge. No ho sabrà, i això és un problema bastant greu, bastant greu, perquè, bueno, diu, es pot llegir amb una tableta, amb un ordinador, això, el mòbil, és molt petit, però, bueno, una tableta ja et permet llegir, però no és el mateix. Està en una casa que hi ha un quarto, fixeu-vos bé, aquesta sacralització, que això a Benjamín li cantava, el caràcter sagrat, clar, és un home que és jueu, i aquests conceptes de la transcendència del sagrat són enormement importants en tota la seva teoria, fins i tot en la seva teoria de la història, amb la teoria de la història, també el messianisme del que parlava la Paula i del qual parlarà específicament un conferenciant. Doncs aquest nen que ha viscut en aquest ambient, és molt lògic que després tingués una enorme afició als llibres, una enorme afició li venia del pare pel col·leccionisme i li va agradar molt col·leccionar llibres d'infants, llibres per nens. Aquí es diu llibre infantil, però no és un llibre infantil, és un llibre per nens, un llibre per infants, no és el mateix. Ai, Déu meu... Quantes coses s'haurien de corregir del que es va dient per tot arreu, no? Agafes l'ascensor del Parc de Gràcia per agafar el tren, que és el que agafo jo per anar al poble, i diu, tancant portes.
La cosa més horrorosa que es pot dir. La cosa més horrorosa que pots sentir quan, ja te'n vas cap al camp a disfrutar, és tancant portes. Aquest gerundi és sinistre. Són lletjos els gerundis catalans, són lletjos. Bueno, tanquem les portes, es tanquen les portes. Compte que es tanquen les portes, millor. Mireu, hi ha un anunci quan algú agafa aquest mateix tren per venir, bueno, anant cap allà o venint cap aquí, que diu a l'altura de Maçanet Massanes i alguna altra estació. Diu, en català, vigileu el sortir del tren, que no fiqueu el peu a la distància que hi ha entre l'andana, entre el vagó i l'andana. Bueno, més o menys, tira de correcte, és massa llarg, però tira correcte. Tira correcte. No, hi ha una incorrecció, diu l'entrar i sortir. Home, si estàs dintre del tren, no diguis l'entrar i sortir, diguis el sortir. Però no hi ha, que estigui dint, no hi ha ningú dintre del tren que estigui a punt d'entrar al tren, perquè ja hi és. Ho veieu? Quines coses més senzilles! Quines coses més elementals es poden transformar perquè hi hagi una dignitat lingüística escampada per tot, que és el primer pas. Això, menja, mira, això el posava negre, posava negre. En castellà, això és fantàstic. A l'entrar i salir del tren, vaya usted con cuidado para no introducir el pie. Això és un verb de voluntat. Introducir és un verb de voluntat. Hi poses la voluntat. No hi ha ningú que posi la voluntat de ficar el peu allà. I llavors hi continua, no, molt llarg, és llarguíssim també. En anglès. Please, when you get out of the train, mind the gap. S'ha acabat. Quan surti del tren, vigili el the gap. The gap és un forat que pot haver. Home, dona gust. Dona gust. En fi, no ens desviem. Això és la quarta vegada que ho dic. O cinquena. Un home fet amb una cultura això, selecta, això és veritat, selecta. Ah, per això vol poder estudiar tant i tenir tants llibres i col·leccionar llibres de nens i viatjar a altres llocs. Bueno, és un home doncs, que pel que val aquella famosa frase llatina, que us la diré traduïda, la teva pàtria serà sempre allà on estiguis bé. Allà on estiguis bé, allà és la teva pàtria. La pàtria és on estàs feliç i bé. I si és la que has nascut, bé. I si és una altra perquè t'has anat a un altre lloc i estàs bé, doncs és aquella. I quina és la pàtria en la qual estava bé Walter Benjamin? Mireu, és molt senzill. El llenguatge i l'estudi, que és el mateix. Per l'estudi s'estudia sobre llibres, sempre. Bueno, també es pot estudiar un quadre. També ho va fer ell, i va fer tota una teoria importantíssima sobre com un quadre original té allò que ell en deia aura, que li venia també de la teoria romàntica, té una aura, una cosa que ens sorprèn, un bon quadre. Però, i després, clar, quan es comercialitza, que és el que començava a passar a la seva època, ell va observar que ja es començava a fer reproduccions i la gent tenia llibres, una postal, s'ho portava a casa, feia una foto, ja n'hi havia de fotos. I llavors diu, llavors perd l'aura, perd aquesta cosa sagrada. Ara, diu Benjamin, això és el més bonic, era així de dialèctic, podia haver acabat l'article dient això, se li ha acabat aquest caràcter sagrat que tenia. No, diu, no, però està molt bé, diu, perquè així, encara que hagi de fer un esforç per posar-li aquesta aura al que tingui una postal, arriba a tothom. Sí, senyor, arriba a tothom. Una reproducció la pots tenir emmarcada a casa teva i veure i disfrutar moltíssim amb una reproducció bona, bona, de la Gioconda o de lo que sigui. O les Menines, que és un dels quadres més importants del món. Avui hem parlat de dues coses molt importants del món, el Quijote i les Menines. Ara, si voleu, si ens sortirà alguna cosa de casa nostra, com Santa Maria del Mar, és molt important, molt important. Molt més que les casetes aquelles que hi ha al Pirineu, que se'n diu art romànic. Aquelles casetes petitones. És molt mono. És molt mono, però això, un historiador de l'art, té que ser seriós, té que dir, escolta, és molt mono, però no fumem, miri l'extraordinària que és una catedral gòtica. I això, unes pedretes, una taulada i una torreta. Molt bé, que m'enteneu? Benjamin era molt sincer, Benjamin era molt sincer i no perdonava, aquestes coses les hauria explicat com li semblava que demanava, que no es va ficar mai en part medieval, no hi va entrar mai. No va entrar en art medieval, sí que va entrar en art barroc, ja ho sabeu, que si no m'equivoco és la tesi que va presentar per mirar de ser catedràtic a Frankfurt. Ell va estar a moltes universitats, però li va semblar que hi havia una oportunitat. Tenia una mena de mentor, de tutor, que coneixia a Frankfurt. Aquest va parlar amb un catedràtic de metafísica que va dir que de cap manera, quan va veure, això s'ha de presentar una tesi, per habilitar-se a Alemanya,
no gaire extensa, aquest deu tenir 80 pàgines, el llibre de 100 pàgines, el llibre de Benjamin, la teoria de l'art barroc alemany, i va dir que de cap manera. I llavors aquest mentor que la tenia li va dir, vés a veure en Cornelius. En Cornelius no era cap desgraciat, com es pensa habitualment, clar, perquè va rebutjar-la també, però no era cap desgraciat. Cornelius, no recordo el nom, era un home que tenia càtedra d'estètica, això és influència romàntica també, encara ja no n'hi ha, pràcticament, ja no n'hi ha, ara estan dintre de filosofia barrejades. Bueno, i aquell home també va dir, no, això no ho va entendre, no tinc cap dubte, jo tampoc l'he entès, a mi no, tampoc l'he entès, l'hauria de tornar a llegir 3 vegades, llavors potser sí, perquè és un llibre enormement complicat, és molt complicat, un llibre molt difícil. Era un home d'una extraordinària, d'una brutal intel·ligència, brutal, brutal, brutal. No arribava a ser cruel, com va ser Karl Kraus a Viena, com és Canetti, aquests són contemporanis seus, aquests contra aquest fenomen que us he dit al començar la conferència, d'aquesta crisi de la burgesia que comença a dir, ostres, això va molt malament, això es anirà degradant, es anirà degradant, la gent anirà perdent humanitat, això ha passat. Tots aquests podien ser molt cruels, aquests dos que he dit segur, Canetti i Karl Kraus, Benjamin no, Benjamin és un home amable, cordial, seriós, anava sempre a camisa corbata, se'n va anar a Eivissa l'any 32 perquè era molt barat viure a Eivissa, costava 1 marc al dia, amb tot, pensió completa, però anava amb camisa corbata, allà a Eivissa, amb una caseta de pescadors, a Eivissa, blanca, amb camisa corbata, bueno, molt formal, molt formal. Scholem, que va ser un gran amic seu, jueu, que se'n va anar de seguida a Palestina, abans de veure el que passaria a Alemanya, als anys 20 ja se'n va anar a Palestina, quan encara no era l'estat d'Israel, que no ho va ser fins l'any 48, ja se'n va anar a Palestina, va cridar Benjamin, vine, vine, vine a Palestina, no, no ho va aconseguir, no ho va aconseguir. Bueno, què explicava? Scholem, començaves a parlar... Scholem, Scholem, Scholem deia això de Benjamin, Scholem deia això de Benjamin, que és molt bonic, deia, tenia una elegància xinesa, te'n recordes? Una elegància xinesa, i això ho van dir també els policies que el van agafar per bou, quan Benjamin va passar de Colllibre o de Banyuls fins a Portbou, per la part baixa ja del Pirineu català, els policies que el van detenir van dir això, ja sabeu que es va suïcidar, però era muy amable, era un hombre muy cordial, hacía muchas reverencias, aquesta cosa a Alemanya que encara es fa. Encara a Alemanya encara ho fan. Jo ho faig, vaig estudiar a Alemanya i em va quedar. Jo quan em presenten qualsevol persona, sobretot si és un mestre, un catedràtic, un home famós, un home notable, un polític, algú que mana més que tu i tot això, una petita inclinació de cap, una mica, una mica. Els xinesos, no, els xinesos s'estiren a terra si cal, s'estiraven, vaja, s'estiraven. I els japonesos també, davant de l'emperador segur, encara ho deuen fer, encara ho deuen fer, davant de l'emperador no m'estranyaria. A Xina no, ja no n'hi ha, però al Japó sí. Molt bé, doncs això, aquest home d'estudi, que la pàtria, com us deia, és allà on s'està bé. I on va estar bé Benjamin els últims anys de la seva vida, després de viatjar, va estar a Capri també, allà va conèixer una noia de qui es va enamorar, l'Àsia Lazis, que era russa, se'n va anar amb ella a Rússia, com que estava molt enamorat d'ella, doncs va compartir amb els ulls tancats la doctrina comunista d'aquesta noia, que estava afiliada al partit. I això li va durar un temps, li va durar un temps, fins que va veure que, sobretot quan va veure el que era l'estalinisme, doncs ja no era el que s'estaven esperant tots a la revolució. Aviam, no per això va perdre l'esperança. Com us ho diria? Jo crec que Walter Benjamin és dels homes que té més esperança en un futur millor per la humanitat que he llegit mai. El que més, el que més. Kafka no tant, perquè Kafka diu en un famós fragment, Kafka el va estudiar Benjamin amb molta atenció, li va interessar moltíssim, jueu com ell, desarrelat com ell, Benjamin va estar per tota Europa i va acabar a París els últims 10 anys de la seva vida, i Kafka parlava alemany, escrivia en alemany, però estava al voltant de txecs a Praga, i Praga era una cosa, ell treballava per una companyia d'assegurances de l'Estat, vull dir de Viena, en fi, un home jueu però no practicant, voltant de catòlics, una cosa tan descol·locat. I Kafka diu això. Diu, no, hi ha molta esperança en aquest món. Benjamin hauria acabat aquí la frase. Segur, segur, Hi ha molta esperança en aquest món. Però Kafka afegeix, però no per a nosaltres. Amb la qual ja pots dir, doncs no n'hi ha. No n'hi ha. No volia dir els jueus, No volia dir els jueus. Volia dir la gent del seu temps. Crec. S'hauria de mirar bé el context i estudiar a fons. Tot s'ha d'estudiar a fons. Tot s'ha d'estudiar molt a fons. Molt a fons. Estudiar, estudiar, estudiar.
Això ho deia en Foix. El poeta Foix m'ho va dir i ho deia molt, ho deia tothom. Però a mi m'ho va dir i ho vaig sentir. Llobet. Passejar, passejar, passejar. A veure, me'n faltarà un, potser. Caminar, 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 passejar, passejar, passejar. Estudiar, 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 i l'altre que ara me'n recordo. L'altre me'n recordo, te'n recordes o no? El tercer no sé què, ho deia tres vegades. Però bueno, estudiar, me'n recordo perfectament que ho deia. Estudiar, estudiar, estudiar. Bueno, s'ha de tenir temps. Per això, la jubilació és bonica, la jubilació. Alguns, pocs, pocs. El públic de l'institut m'agrada molt que va canviant. Cada dia hi ha més gent jove i me n'alegro molt. Tradicionalment hi havia gent més gran. Me n'alegro molt, però és la glòria de la jubilació que ve de júbilo, d'alegria. Ve de júbilo, la paraula jubilació. Pensar que tindràs tants anys, doncs pensa menys, pensa més. I apa, i anar estudiant tot el que es pugui i morir savi. L'ideal del savi, l'ideal del savi és aquest. No ser savi per tenir bons sous, bones preventes, bona fama, no, saber. Escolta, i això per què servirà? Si vostè ja no ensenya, ja no... una conferència, tant en tant. Morir savi. Morir sabent, havent entès tot el que es pugui, que és el que deia una gran amiga de Benjamin, una gran amiga i que va fer un gran llibre, un gran article, ben llarg, sobre Benjamin, que és Hannah Arendt, que molts coneixeu. Ella ho deia de si mateixa, però és el cas de Benjamin també. Jo l'únic que intento és entendre les coses. L'únic que vull és entendre-ho, entendre. Tenia coses complicades a entendre, imagineu-vos, entre altres coses, perquè és la seva vida, és el temps de la seva vida, havia d'entendre l'Holocaust. I al final va entendre quan el judici d'Eichmann d'una manera que no els va agradar gent als jueus. Però bé, aquell cas va entendre. No l'Holocaust en general, va entendre el cas, es podia multiplicar. Es podia multiplicar. Bé, com es pot entendre el fenomen Trump? Clar que es pot entendre, és qüestió d'estudiar-lo. Estudia bé. Bé, sociològicament, què passava amb aquesta gent? Quines classes són? Quines classes socials són? Què llegeixen? O què no llegeixen? Etcètera, etcètera. Quins programes veuen de televisió? I surt una explicació, poc o molt, del que ha succeït. Jo vull entendre, deia Benjamin, deia Hannah Arendt, i també Benjamin, que va ser amic, ho tinc aquí, de Bloch, Ernst Bloch, de Bertolt Brecht, molt amic de la gent progressista, clar, molt amic dels progressistes, ho era. Ell va estar afiliat només un temps, quan estudiava a la universitat, amb un sindicat d'estudiants progressistes. Però com que quan es posava a parlar, era fantàstic. Quan provava a parlar, fèiem un discurs llarguíssim, molt ben fet, molt ben construït, tipus sumament intel·ligent, de la situació dels estudiants, la universitat, etc. Bueno, era una assemblea. Llavors els altres deien, bueno, vols callar una vegada? I llavors es posava sempre en un racó i es quedava mirant, ja no deia res més. I doncs quan es va voler presentar per segona vegada aquest sindicat d'estudiants, no el van agafar, van agafar un de més pràctic. Pràctic no ho era, això segur que no. Benjamin pràctic, gens i mica. Gens i mica. No. Va tenir una vida que anava, com us diríem, una mal davant i una mal darrere. Quan el seu pare ja no el va poder ajudar, a partir de l'any 20 i pico, després la seva dona encara la va ajudar, ell anava a passar temporades a casa de la seva dona, que tenia una pensió, no sé si a Ravenna o a un lloc d'Itàlia. Doncs anava a Eivissa, perquè era molt barat. Bé, amb una precarietat absoluta, una mica arregladeta a partir de l'any 30, a partir del moment que l'escola de Frankfurt, que per ell va ser una cosa important, però no va ser mai membre de l'escola de Frankfurt, l'escola fundada per Horkheimer, fundada per un altre que no recordo. Les grans figures de l'escola de Frankfurt del començament són Horkheimer i Theodor Adorno. Aquests, bé, sí, de tant en tant li publicaven un article a la revista, ho pagaven, estava finançada per un home ric, l'escola de Frankfurt, paradoxalment, però era així. Era independent de la universitat, tenia una mena de conveni, com nosaltres, l'institut té un conveni amb la universitat, però s'hi fixa molt, perquè no ens en refiem del tot. I sobretot, quan Benjamin es va trobar tant amb un destret tan gran, aleshores sí, l'escola de Frankfurt, quan ja estava a Nova York, tampoc tenia molts mitjans, però li donaven un tant cada mes. Així podia pagar amb prou feines, un piset petit a París, i menjar una mica, un desastre. I clar, ja no podia enviar articles a Alemanya, que estava prohibit, en tant que jueu, de publicar a Alemanya.
Va ser veritablement lamentable, molt lamentable. I a més no estava bé de salut, no tenia aquests problemes que us he dit d'esquena i de cor. No? Bueno, ja he parlat també de com havia sigut traductor, m'he d'afanyar ja per anar-ho acabant. I amb tot això, imagineu-vos, no he posat ni la primera foto, que és la que hauria hagut d'estar present mentre jo he parlat, sobretot quan he parlat de l'home d'estudi. Això ja és el temps que Benjamin va estar a la Biblioteca Nacional de París, que s'hi va estar pràcticament 10 anys, almenys no, des del 33, 7 anys, 7, 8 anys, va estar aquí i no feia més que anar llegint i estudiant coses, veient coses que s'havien escrit al voltant dels anys 40, 50, 50, 60. Penseu que Les flors del mal, que és un llibre emblemàtic en aquest sentit de la història de França i de la resposta de la intel·lectualitat contra la classe burgesa, allò que us deia al començament, això però es produeix l'any 1857. Per tant, ell, al voltant d'aquest període 57 i cap endavant, fins a molt endavant, va anar llegint textos i textos i textos per fer una obra molt paradoxal, molt curiosa. L'obra dels passatges, que potser tindrà una conferència especial si no us ho explico, l'obra dels passatges, que és el que va fer aquí a París, fent fitxes, anar apuntant, estava feta bàsicament de citacions, són trossos que va traient dels llibres que llegeix, que li sembla que ja són prou eloqüents. I ell pensava, si aquests fragments que jo poso, que tots van pel costat que ell volia anar, que era demostrar doncs, certa cosa, ja ho demostren per ells sols, per què he d'afegir jo comentaris? N'hi ha coses que comenta ell molt lluminoses, i que de fet han donat peu a molta teoria de la història, a molta pràctica de la historiografia que s'ha fet posteriorment. Posteriorment, vull dir, des que va ser conegut. Va morir bastant ignorat l'any 40, bastant ignorat de tothom, dels alemanys, també, no tant. França no es va traduir fins l'any 67-68, que ho va fer Maurice de Candillac. Anglaterra va arribar, Anglaterra i als Estats Units ha arribat fa 20 anys, una cosa així, Aquí a Espanya més, gràcies a Jesús Aguirre, un home que es va casar amb la duquesa d'Alba, molt culta, ex-capellà, molt culta, i ens va donar unes traduccions correctes, molt precoces, molt, som dels anys 70. Bastant precoces, ell va morir 40, però bueno, no està mal perquè França va arribar, si fa no fa, cap a aquest temps també. I jo sempre he pensat que si no va arribar a França, això és un altre tipus de curs i un altre tipus de conferència, però un tema molt bonic, si això no va arribar a França als anys 40 de seguida, com sí que va arribar a Kafka, per exemple, que ja es va traduir el francès de seguida, als anys 30 i 40, potser 40. Bueno, amb la cosa dels surrealistes, que li semblava que Kafka era surrealista, que no ho és, però en fi, tot això, si no va arribar... va ser per les guerres franco-prussianes. Si França tenia encara, ara ja no, em sembla. No ho sé, hauria d'anar a França ara, que fa anys que no hi vaig, i veure què pensen. Però clar, les guerres entre Alemanya i França van determinar una enemistat absoluta, també intel·lectual. És a dir, que tot el que venia d'Alemanya, els francesos no els importava gens. Ni Heidegger, que és una ontologia, que nosaltres creiem que és l'anti-Benjamin, que es preocupava per les coses menudes, per explicar la història de debò, tant de debò que l'he fet a partir de les coses més menudes, els rètols, les joguines, el comerç, el preu del blat, etc. Doncs, bueno, doncs això. Va fer que, sí, veritablement, que canviés la historiografia, però molt a poc, per aquesta mena de prevenció extraordinària que encara tenen els uns dels altres i viceversa, Alemanya dels francesos i França. Per exemple, la moda que es va inventar els francesos per no haver d'entrar en el terreny de tota la crítica literària d'encuny alemany, que és pràcticament l'hermenèutica, va ser l'estructuralisme. Es van inventar l'estructuralisme i la semiòtica, que és una cosa molt formal, molt formalista, que no fa cap mal. Encantat el govern francès i encantats els americans, sobretot, d'això van portar a Amèrica, després els francesos, on s'han guanyat molt bé la vida, molt bé, encantats. Per no haver d'acceptar una cosa que venia d'Alemanya i viceversa. A Alemanya l'estructuralisme no va existir. No va existir. Primer que, clar, una gent tan preparada intel·lectualment com els alemanys, que han tingut la millor filosofia als segles XVIII, XIX i XX, la millor del món. No sempre, però 18, 19 i 20 segur. No, 19 i 20 encara més segur. Doncs aquesta gent, què fan aquests això de l'estructuralisme? Què fan? Que agafen un poema i comencen a treure per aquí una paraula. La deconstrucció, això és l'amic Derrida. És molt respectable, Derrida, bastant.
Però, no, en fi, no tots, no tots. Barthes té coses bones, en fi. Cristina, que va ser la directora de tesi, bueno, té coses bones. Però, en fi, ja segur que ja sabeu que això ja ha passat de moda, a més. I però els alemanys no van caure amb això. I viceversa. I els francesos no van voler acceptar que parlar de literatura és una cosa enormement complexa, que Benjamin, clar, com a bon alemany, sí que va entrar a fons en totes aquestes qüestions. Amics, no us vull tablar més, perquè... Com que ara faig poques de conferències, quan en faig una, doncs clar, m'esplaio, però també ja més o menys ja ho entès també que era això dels passatges, l'obra dels passatges, els últims anys. Ell va haver d'escapar-se, bueno, ja quan els alemanys van entrar a París l'any 40, potser abans i tot, no, em sembla que no, el 40, va estar en un camp de concentració, en tant que jueu, però amb amistats que tenia... Va tenir molts amics, Benjamin, molts, molts. Tant el món alemany com el món francès, i va passar molts anys. El van poder treure del camp de concentració, després hi va tornar a estar amb un altre, també el van poder treure, i veient el panorama, el que va fer Benjamin va ser anar cap al sud, que és la zona no ocupada, i com sabeu, tenia un visat per estar a Marsella, i de Marsella devia passar amb tren o amb autobús, amb el que sigui, fins a tocar d'Espanya. A tocar de Catalunya, a Banyuls, i des d'allà passar a peu, i entrar a Espanya, entrar per Bou, per anar cap a Portugal i agafar un vaixell o un avió i anar a Amèrica, que és el que feien tots. El que feia quasi bé tothom era anar-se a Amèrica, que era un lloc que encara ho és, encara ho és un lloc de... Bueno, ho tornarà a ser més, que és el que és la tradició americana, d'acollida, un lloc d'acollida. Bèlgica també ho és. Bèlgica també hi tenim un exemple molt pròxim. Bèlgica és terra d'acollida, sí, és una terra d'acollida, s'hi fixen molt abans d'extradir algú. Escolteu-me, doncs, va passar això, que estava malalt, van arribar a Banyuls, hi havia un guia, una col·laboracionista, una contra la resistència, perquè clar, França ja començava a estar infectada ja de feixisme, de hitlerianisme i de la Gestapo. Va ensenyar la ruta, els va ensenyar la ruta a Benjamin i un acompanyant que es van trobar en aquest viatge anant cap a per fugir dels nazis i passar a Espanya. Una tal Judith Garland amb el seu fill, un nen que llavors tenia 12 o 13 anys, molt petitó, que mai va voler explicar res a aquest nen. Potser és mort ja, tenia 12 o 13 anys l'any 40, potser viu, mai va voler explicar res. Bueno, i la senyora, la seva mare, va morir també sense explicar res. Bueno, però van conviure unes hores, un parell, dos o tres dies. L'Elisa Fidel els va ensenyar el camí fins a la carena i van dir, després miri, ja en el poble, aquí està sota per Bou, vostès vagin baixant, ja hi arribaran, perquè clar, perquè era molt perillós fer això. Van anar disfressats de pastors, amb corbata, el Benjamin. És que és extraordinari. Imagina't anar disfressant-se de pastor amb una corbata. Bueno, potser la va treure. Però anava amb americana i un traje que li va durar molts anys, clar, imagineu-vos, era pobre. I no, es van fer voltar, ara me'n recordo, sí, es van fer voltar d'ovelles, és a dir, van tenir la sort que un pastor anava pujant i es van barrejar amb el pastor i les ovelles, va, total, que no els va veure ningú i van poder arribar. Fins al punt que ella, la guia, els va dir, bueno, i aquí, ara tornem a baixar al poble i demà ja saben el camí. Bueno, i Benjamin va dir, no, jo no torno a baixar. Patia molt del cor. No torno a baixar, jo em quedo aquí. No sé si hi havia una cabana de pastor, total, al ras. Mireu-vos un home, potser tenia una manta, potser sí. Aquests detalls ja no els sabem. Però quedar-se al ras al mes de setembre, que ja fresqueja, perquè no es veia en cor de tornar a baixar i tornar a pujar. Va dir, ara ja sóc a mig camí, em quedo aquí. I l'endemà, l'altra, aquesta senyora i el seu fill van pujar, el van recollir, van baixar per Bou, van arribar a la tarda... La policia espanyola, la Guàrdia Civil, els va dir que bueno, a veure on estaven els visats. La senyora Garland sí que en tenia, per ell i pel seu fill. No, tampoc en tenia, ara me'n recordo. Tampoc en tenia. És curiós el molt que es recorda quan es va parlant. Fixeu-vos bé, si mai us passa, ara sou molt joves tots comparats amb mi, sou joveníssims, però si mai us passa que aneu perdent la memòria, el primer que passi... És un poble, és més fàcil, a Barcelona és molt difícil, però el poble el primer que passa. Tu vine que t'explicaré alguna cosa. I xerrant, és una tesi de Kleist, de l'autor del Michael Kohlhaas, és una tesi de Kleist, que parlant surten les idees i coses que pensaves que no recordaves. És extraordinari, és fantàstic. Doncs aquests no m'han explicat res. Total, no tenien visat.
la Guàrdia Civil els va dir vostès no poden passar sense visat. No, és que anem a Lisboa, ja ens anem a Amèrica. Sí que teníem passat visat per l'Amèrica, els havia proporcionat Teodor Adorno, i a Benjamin es va perdut. Imagineu una persona que està fugint de la Gestapo i dels nazis i que arriba a un poble fronterer i li diu no, demà el tornem a França. Això era la mort segura, potser lenta, potser l'haurien enviat a Auschwitz, no sé, però era la mort segura. Segura, pràcticament, vaja, malalt. Un home que ja havia fet testaments més d'una vegada, havia parlat del suïcidi més d'una ocasió. Com us diria? Té una mica de cosa, encara que és sumament, molt sumament més intel·ligent que Stefan Zweig, però té alguna cosa d'aquest Stefan Zweig que es decepciona de com va a Europa a partir de la Segona Guerra Mundial i que se'n va al començament de la guerra i ja se'n va al Brasil. I em sembla que l'any 40 mateix, a Petrópolis, es va suïcidar amb la seva dona, Stefan Zweig. I deu haver-hi molts casos. Persones que... Bueno, no el perseguia ningú, Zweig. I ben bé el disgust de veure un... Alemanya havia sigut potentíssima, m'entreu. Potentíssima intel·lectualment i artísticament i en tots els sentits, no? Bueno, a part del militar, deixem la part del militar, no? No, aquest, doncs aquest el que enyoraven l'altre. I veure això, bueno, suïcidar-se. És el seu cas. Ja sabeu que llavors els policies van rebre una nota dient no, sí, en realitat sí que poden passar, perquè això era una entrevista del Serrano Súñer, un cunyat de Franco, amb el Goebbels o no sé qui del govern alemany, i llavors es van fer enrere, què sé jo. O van dir, bueno, per pietat, home, passin. I es va suïcidar, i va morir, com sabeu, a l'hotel Europa o Internacional, o l'hotel de França, o alguna cosa així es deia. Ara és una casa particular, que no et deixen entrar. Però jo, quan encara era hotel, sí que hi vaig anar. I em van ensenyar l'habitació on Benjamin va morir, amb el mateix llit, i la mateixa finestra que donava un cel obert amb un edifici al davant. Molt sòrdid, molt trist. Va deixar una maleta que ell deia, home, això, salveu la maleta, salveu aquesta maleta. Bé, inclús quan estava pujant la muntanya i baixant i tot això, no volia que li agafés ningú. I pesava, Bé, no molt, perquè jo estic convençut que només portava les tesis de filosofia de la història, que són les últimes tesis fetes a partir... Això és l'obra dels passatges, veieu? Ja em perdonareu, però sóc molt poc amant de les imatges quan es fa una conferència. Les conferències són per parlar. I això és per les bases d'història de l'art, no? La història de l'art. Els passatges de París, n'hi ha a Milà, molts també, n'hi ha una a Barcelona, que són les Galeries Maldà, que no han funcionat mai. Bé, no és una ciutat de passatges, Barcelona. París sí, Milà també. Bé, i d'aquí va sortir aquesta obra dels passatges, que va molt més enllà d'estudiar què són els passatges, però molt més enllà. Ara, com que això és un tema que també és de Baudelaire, etc. Tot barrejat. I tot el que vulgueu, Tot el que vulgueu. Anècdotes també, Un que es deia, em sembla que es deia Vaucanson, em sembla, em pot fallar la memòria, i explica això, ho va trobar en un diari, en un llibre, i ens ho va copiar, i surt a l'obra del passatge, surt. Un que es deia Vaucanson, i que va al metge, i diu, escolti, el psiquiatre, miri, és que estic molt deprimit, és que no sé què, és que em vull suïcidar, estic molt malament, i li diu el metge, home, vagi a veure el còmic aquest que està actuant aquí a la vora, aquest local, que es riurà molt. I diu, com es diu aquest metge? Diu, Vaucanson. Diu, home, sóc jo, el Vaucanson. I, clar, això és fantàstica, aquesta anècdota. Però si aquest sóc jo, és a dir, el propi còmic. Doncs això, Benjamin ho apunta. És que és increïble, enteneu? Trobareu coses molt rares. Per exemple, investigar qui va ser la primera persona a París que es va dedicar, que això és el que ve després a tot el moment decadent del París del fi de segle, i amb una novel·la de Huys Mons que es diu A Rebours, a contrapèl, a rapel o a contrapèl. Qui va ser el primer a París que es va dedicar a passejar per demostrar que tenia tot el temps del món amb una tortuga? Bé, doncs això, un historiador té que mirar d'estudiar això. Sí, perquè no, tot el més petit detall, no, és, en aquest sentit és absolut, perquè va des del concepte marxista general, no hi he entrat perquè ja tindreu una lliçó sobre això, segur, d'això ja la tindreu una lliçó, que és el que es troba el famós Angelus Novus, però us ho puc llegir per acabar, no? És a dir, d'aquesta cosa més petita, aquesta teoria final de la història, que fixeu-vos bé, ara ho veureu, que és una teoria messiànica, és a dir, la història quedarà redimida, la humanitat quedarà redimida, però igual que pensa el judaïsme sobre la vinguda del Messies, perquè per ells no ha arribat encara, sobre la vinguda del Messies, aquesta arribada qui sap quan serà.
Enteneu? Qui sap quan serà? I mentrestant s'acumulen en aquest àngel, que ve, per tant, d'un ordre sagrat. Això és que és veritat. Bueno, és veritat que sigui un àngel tampoc està tan clar. Però no, sí, bueno, són ales, sí, potser sí que està clar. És un àngel. I el títol ho diu, sobretot, el títol que li va posar Paul Klee. Benjamin va comprar aquest quadre l'any 24. L'any 24 o 22, no me'n recordo bé. 22 o 24? 22, 22, ja me'n recordo. És de l'any 20. És de l'any 20 i ell va comprar el 22. I un dia, que un moment que passava necessitat, se'l volia vendre. Sort que no se'l va arribar a vendre, però és un quadre elemental per entendre la teoria de la història de Benjamin, que és aquesta. Hi ha un quadre de Klee, això és text de Benjamin, que se titula Ángelus Novus, l'àngel nou. Se ve en él a un ángel, al parecer, en el momento de alejarse de algo sobre lo cual clava su mirada. Veritat, clava una mirada. Cap al costat, però bueno, cap endavant. Tiene los ojos desencajados, falta una S, la boca abierta y las alas tendidas. El ángel de la historia debe tener ese aspecto. Su cara está vuelta hacia el pasado, no mira cap al futur, cap al cel o cap al futur, mira cap al tot el que ha passat ja d'història. En lo que para nosotros aparece como una cadena de acontecimientos, la història, un conjunt d'esdeveniments, sí o no, per a Benjamin de moltes més coses, com acabo d'explicar. Ell ve una catàstrofe única que acumula sin cesar ruïna sobre ruïna i se les arroja a sus pies. El ángel quisiera detenerse, despertar a los muertos y recomponer lo despedazado, pero una tormenta desciende del paraíso y se arremolina en sus alas y es tan fuerte que el ángel no puede plegarlas. Esta tempestad lo arrastra, ve del paradís, lo arrastra irresistiblemente hacia el futuro, al cual vuelve las espaldas. Sí, sí, un remolí va cap al futur, però ell hi va d'esquenes, mientras el cúmulo de ruïnes sube ante él hacia el cielo. Té un moviment extraordinari, aquest comentari, molt més del que diu el quadre, molt més del que en principi diríem d'un quadre. Però això és benjaminià, això és benjaminià. Complicar-se tant com calgui. No és cap inversemblança tot el que diu i resumeix perfectament la seva teoria de la història. No tenim darrere nostra, en el passat, cosa que per altra banda s'ha esfumat per a gairebé tota la humanitat en aquests moments, per a qualsevol. Ara els nois no saben qui era el Franco, els americans no saben qui era Roosevelt, gran heroi de la Segona Guerra Mundial, etc, etc. És a dir, el passat. Jo no havia nascut encara, per l'amor de Déu, i Cervantes, i Dante, i Petrarca, i Homer, i les catedrals gòtiques, no havia nascut, per l'amor de Déu. Instal·lar-se en aquest continuum és una cosa extraordinària, encara que, segons Benjamin, i amb això sí que acabo, encara que ens instal·lem com una resta més, com una deixalla més, i tots són deixalles i restes que van tirant, i això és el més bonic de tot. Això és el que anomenem, que era una teoria ja, el desprestigi que tenia ja en aquests anys, la idea del progrés, diu, tot això és el que anomenem, o el que s'anomena el progrés, acumular desfetes, desferres, escombraries, i que es vagin acumulant, i tots cap al futur amb escombraries en comptes d'anar-hi amb emancipació, amb llibertat, etc, etc. És la idea messiànica de la història, aquestes tesis, això és un tros d'una tesi, de la número 7, però n'hi ha, o 5, no me'n recordo, però n'hi ha una llarga sèrie, és un llibre no molt extens. Jo crec que portava això a la motxilla, a la maleta, era un maletí de metge, com que diu, aquells maletins que estan així bombats. No s'ha vist mai, jo vaig anar a Figueres, vaig anar a Portbou primer a Figueres, vaig anar al consulat americà d'aquí a Barcelona, vaig anar a Madrid, a tot arreu, on potser s'hauria pogut trobar, i com jo, molts ho han fet. Jo quan m'entero d'algú que ho està buscant, digues, no es preocupi, que jo, més del que el vaig buscar jo, no el buscarà vostè, més del que el vaig buscar jo, aquesta maleta, vostè no el farà. Els veïns de Portbou, no se'l va quedar vostè, els fills del metge que el va atendre per certificar la mort, clar. Ara jo crec que portava aquestes tesis, i això també se sap, perquè ho va dir aquesta senyora, que només va dir això, aquella senyora que anava amb ell, no va explicar gran cosa. Es van veure només un parell de dies, i en una situació molt tràgica, molt trista, molt lamentable, molt difícil, que portava una muda, un raspall de dents, una muda, un rellotge. Bé, això també està a l'inventari. A l'inventari que va fer la Guàrdia Civil o la policia, els carrabiners de Portbou, està identificat.
Però el paper no diu què és, els papers diu uns papers viejos. En fi, vaja, què voleu? Què es pot demanar? I algun retall de diari, potser portava, sembla que diu un diari viejo, potser portava un diari que l'estava llegint del dia abans, vés a saber, es va perdre tot, això es va perdre tot i la maleta també, tot. Estimats amics, m'ha agradat molt fer-vos una petita introducció, molt poc ordenada, però amb un dinamisme que si en tinc una mica encara, malgrat la meva perfecta edat, és gràcies a haver estudiat tant com he pogut tota la vida i haver tingut per Walter Benjamin, com he tingut per Kafka també i alguns altres, pel Quijote molt, també una certa devoció, una certa atenció, i haver-me impregnat una mica d'aquesta cosa tant que es belluga tant, m'enteneu? No és un pensament com el kantià, que és perfectament regular. No és un pensament com el cartesià, igualment. No és com la geografia euclidiana, com la matemàtica de Newton. Tac, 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 i arribes fins aquí, i ja està. No, no, no. És una mena d'arbre, amb moltes branques, moltes fulles, unes que cauen, unes que... Però que tota aquesta confusió, si voleu, diguem-ho així, tota aquesta confusió és una mica el que acaba de definir aquesta grandesa de la figura de Benjamin. Acabo amb l'última frase que va escriure. Això la senyora Garland ho va reproduir de memòria, però això tampoc s'ha trobat mai, però va escriure a la pensió de l'hotelet aquest de Portbou. En una situació sense sortida, no tinc cap altra sortida, no en tinc cap altra que morir. És en aquesta petita vila dels Pirineus, on no em coneix ningú, que s'acabarà la meva vida. No va escriure res més, va morir la nit del 26 de setembre, del 26 al 27 de setembre de 1940. Amics i amigues, moltes gràcies. Molt bé. Moltíssimes gràcies per aquesta sessió inaugural que ens ha donat una panoràmica desendreçada i profunda i intensa de Benjamin, i que crec que ens ajudarà molt en tot aquest recorregut que a partir d'ara farem temàticament, i que també parlarem de l'Angelus Novus, de Klee, i també pensarem en les teves paraules. Ens han quedat moltes preguntes pendents i espero que en algun moment... Perdó? Ens han quedat moltes preguntes pendents, però espero que en algun moment ja les podrem fer. És molt tard. Sí, sí. Hem de sopar i hem de sopar. Hem de llegir. Hem de llegir un llibre. Moltes gràcies. Gràcies a tothom. Fins dijous que ve.